La ciutat de Reus es despertava aquest dissabte amb l'entrada en vigor de la nova normativa respecte a l'ús de la mascareta. Coincidint amb el primer cap de setmana de rebaixes i aprofitant el bon temps, els carrers s'omplien de reusencs i reusenques. I mentre alguns s'iniciaven en la nova pràctica i deixaven els seus rostres al descobert, molts altres continuaven passejant amb la mascareta posada després de gairebé un any de l'establiment de la limitació. Pues a mi perfecte, que ja en tenim moltes ganes. Però moltíssimes, i ara sobretot a l'estiu, amb aquesta calor, se fa més insuportable. Ya habrá tiempo de poder quitarlas cuando se pueda, ya que sea conveniente quitarlas del todo, pero ahora de momento no. Ja tocava, no? Perquè portem molt de temps amb la mascareta posada, i ara si pots anar pel carrer i mantenir les distàncies i això, i poder anar sense, doncs molt millor. A més, estic vacunat. Penso que si ara ja t'agafa estant vacunat, doncs diuen que ja no és tan dur. Llavors, doncs, bueno, més tranquil. El fet d'estar vacunat te dona més tranquil·litat. Pienso que es un poco pronto. Deberíamos de ver, sobretot ahora que se acerca el verano y esperamos que vengan veraneantes, pues deberíamos de tener un poco más de cuidado. Pero bueno, el gobierno lo ha decidido así y habrá que aceptarlo. És important recordar que la mascareta continua sent obligatòria quan no es respecti la distància de seguretat entre no convivents, en espais públics o d'ús públic tancats i en els mitjans de transport públic o privat, com també en esdeveniments multitudinaris a l'aire lliure, sempre que no sigui amb cadires separades per la distància de seguretat, i a l'interior dels comerços.